La fi de Babel. Poemari de Rafael Súcies. Crestaig poètic. El càncer. Jo em moriré d'un càncer i la vida m'haurà passat com un fugaç eclipsi que un sol moment la llum dissimulava. És la foscor només un signe o mostra la veritat dels morts que em demanaven la lluita i són només la ment decrèpit? Els he aixecat per sobre el silenci, però han estat un eco solidari molt més enllà del vot callat i vacu. No he estat atent als pifres que sonaven com uns herals al joc de la victòria, perquè és amb mi que sempre em sincerava. No ha estat atent al món que ara m'ofusca i atura el flux de saba que a les branques podria dar la nova vida. Guarden ara tot just les flors que les gelades volen frustrar, però que avui deceben quan a la mort ho posen la florida.